És possible una Eivissa sense discoteques? Al carrer alguns asseguren que sí. Para mí sería mejor. Yo no vengo buscando la fiesta, vengo buscando la tranquilidad. No tendría por qué tener tanta discoteca ni tanto rollo de eso, que luego la gente viene y se confunde. D'altres, però, veuen molt complicat que Eivissa pugui atreure turistes sense oci nocturn. Ojalá fuera así, pero creo que es difícil, porque atrae muchísimo. Penso que sería imposible, y el concepto de Ibiza es solamente discotecas, playas... És impossible. Els majors no necessitem discoteques, però els joves sí. Tiene que haber un poco de discotecas, porque si no la gente no viene. Si les discoteques tanquen, no vendran turistes. El quart congrés d'oci nocturn, que se celebra aquests dies a Eivissa, s'ha parlat avui de la importància que tenen les discoteques per a una destinació turística. Els ponents recorden que l'illa és un referent musical que treu cada any milers de turistes. Jo crec que sense un oci cap destí turístic és possible. Li costava molt més diferenciar-se, li costava molt més trobar un tipus de client que ara sí que estem trobant i, per tant, encara que era una illa preciosa, tenia el problema de que realment no s'aconseguia diferenciar molt de cara al públic. Participants d'arreu del món debatran entre avui i demà punts fonamentals com la seguretat, el consum de drogues o la contaminació acústica.